Llibres lliures és un programa de llibres sense corsé ideològic. Bones, com esteu? Estem aquí amb una nova edició del programa Llibres Lliures i avui tenim un convidat, escriptor i editor, en Joan Aldaver. Hola. Hola, què tal? Com estàs? I que avui ens parlarà d'una nova publicació que sortirà d'un autor que viu a França, diguem, per entendre'ns, Philippe Guillén, que és net de refugiats espanyols a França després de la Guerra Civil. És historiador i arxiver i ara està en un projecte, bueno, de fet ha fet una novel·la gràfica, diguem, un còmic, novel·la gràfica, dedicat a un republicà espanyol que va morir amb 20 anys al camp de refugiats de Set Fons, no? És això? Correcte. I a través d'un projecte de memòria històrica juntament amb l'associació amical de Mauthausen, pues, bueno, s'ha pogut potenciar l'edició i publicació d'aquesta història. Correcte. Aleshores, ens pots explicar una miqueta com d'acabar una miqueta aquesta història, així per començar i fer boca d'aquest còmic que el títol, no es pots dir el títol exactament? Sí, el còmic es dirà Un republicano español, muerto a los 20 años. És un còmic que encara ara s'està editant, però estem acabant-lo. I el que tenim és penjat en una plataforma que es diu Patrocina'm, on el poden comprar de manera anticipada. Aleshores, aquest còmic doncs, tracta, com tu has dit, la història de José Asín, que és un jove de 20 anys, bueno, era un jove de 20 anys, que va morir al camp de refugiats de Set Fons, com molt bé has dit, i aleshores aquest jove va estar lluitant durant la Guerra Civil Espanyola a la Divisió 43, a les ordres de Beltrán, i una mica el còmic explica la seva història, de com es va exiliar, de com en va morir allà, i aleshores és una història real, molt potent, i que l'autor, que és el Philippe Guillén, doncs que és historiador i arxiver i a sobre també és dibuixant, doncs va descobrir la història del jove de 20 anys quan estava doncs, registrant uns objectes que havia trobat que eren de les pertinences dels que havien mort en el camp de refugiats de Set Fons. I aleshores és un còmic real molt potent i a sobre està avalat per l'amical de Mauthausen i també l'associació La Bolsa de Bielsa. Aleshores, d'alguna manera, dintre de la il·lustració i del còmic, diguem que l'ambientació tant d'objectes com dels llocs està basat en llocs reals, objectes reals, recuperats per una sèrie de gent. Sí, bàsicament sí. Suposo que l'associació amical de Mauthausen i diferents persones. Com vosaltres, des de, bueno, que no he comentat, això es publicarà al d'editorial, com vau arribar a connectar amb aquesta història, dintre de que, bueno, potser més endavant parlarem, de que hi ha també la vostra voluntat, tu també com a escriptor, tens una voluntat de memòria històrica i de recuperar, sobretot a través de les veus de la nostra gent gran, aquells moments tan peculiars, durs i de la història d'aquest país. Aleshores, la meva pregunta és, com vau d'alguna manera, com vau connectar amb aquest il·lustrador per dur a terme aquest projecte tan ambiciós? Doncs mira, l'amical de Mauthausen va ser qui ens va contactar a nosaltres, amb la qual cosa per nosaltres és un gran honor. El Philippe Guillén, que és l'autor, com hem dit, doncs estava buscant una editorial per poder publicar aquest còmic, i l'amical de Mauthausen ens va venir a nosaltres dient que hi havia aquest projecte, si ens interessava a nosaltres com a editorial publicar-lo, i aleshores nosaltres, doncs, tenint en compte que és el propi amical de Mauthausen que contacta amb nosaltres, i això ja és un gran prestigi històric, doncs també vam veure el que era el còmic, el que són els dibuixos que estaven molt ben fets, a sobre l'autor és historiador,
tot això que comentaves de que els objectes que surten en el còmic moltes vegades són reals, que ell mateix són els objectes, per exemple, que ha registrat d'aquests difunts. Per exemple, doncs, ell fa caricatures del que serien els documents, de les fotografies que va trobar, dels objectes, i ho cita tot de tal manera que qualsevol lector que estigui mirant el còmic doncs pot anar als arxius i consultar els originals. I això a nivell històric és molt potent, i a sobre el que et permet és que apropes als arxius, és a dir, la història, fins i tot a la joventut, a qualsevol edat, perquè un còmic doncs, és molt més visual, pots veure aquests objectes, pots veure aquests documents, amb els segells tot està perfectament il·lustrat, i això evidentment doncs, és molt potent, i a nosaltres com a editorial ens agradava molt aquesta idea. Em sembla bastant important, no?, un fet que amb el que seria la sinopsi, diguem, d'alguna manera del còmic, que em posa aquí la informació, no?, que el còmic inclou una llista real de personatges reals que van morir al camp de ser fons, no? Sí, sí. I a part dels subjectes que dius, aleshores, com en Philip d'alguna manera ha treballat aquest camí de trobar, i si s'ha posat en contacte amb les famílies, si ha pogut lligar una miqueta la història d'aquests personatges reals que van morir i els seus fills, nets, etc. Doncs aquesta és una pregunta molt bona, perquè de fet el que ha fet la feina aquesta d'arxiver que ha fet el Philip és molt important, perquè aquests objectes, aquestes pertinences del que seria els difunts al camp de refugiats de Set Fons, havien estat ocultes durant tot aquest temps. Les van trobar en una urna antiga del 1936, una urna electoral, és a dir, una capsa antiga, i allà van trobar els objectes quan estaven fent obres. Vull dir, tot això havia estat ocult tot aquest temps. El govern francès havia amagat aquests objectes i mai s'havia posat en contacte amb els familiars. De fet, algunes de les cartes que hi havia a l'interior era, per exemple, d'una nòvia d'un dels que estaven interns en el camp i que li escrivia dient: per què no m'escrius mai? Si no m'escrius, deixem la relació. I aquesta persona ja estava morta des de feia temps i per això no li escrivia. La qual cosa, el govern francès aquí va... Aquests objectes són com robats perquè no van notificar mai als familiars, i aleshores la gran feina del Philip és, a través d'aquest còmic, doncs, posar la llista dels difunts, que aleshores els familiars poden contactar amb el que seria els arxius per tal de trobar aquests objectes dels seus familiars, i hi ha objectes que fins i tot, per exemple, hi ha cigarretes amb l'ADN de la persona, amb la qual cosa això és, a nivell emocional també és molt significatiu. I una mica és això, de gran importància d'aquest còmic. També el Philip Guillén està rebent missatges d'alguns familiars que li comenten quan sortirà el còmic i tot això, vull dir que és molt important, i molta gent que sincerament no sap res de la història, i aleshores per això és molt important també a través de la cultura fer aquest còmic. Aleshores, a nivell institucional, tant des d'Espanya com des de França, hi ha algun gest per part de les institucions a afavorir el contactar aquestes descendents o d'aquestes persones que van morir assassinades a aquest camp? Si hi ha alguna, el Philip o vosaltres, teniu alguna pista de que potser institucionalment hi hagi un recolzament de buscar i identificar aquesta memòria històrica? Doncs mira, aquí hi ha un gran debat, que és, sobretot això ho he descobert, bueno, ja ho coneixia una mica, però sobretot parlant amb el Philip Guillén, ell el que em comenta, hem de tenir en compte una mica el que és la seva situació, perquè ell és francès, vull dir, és nascut a França, però és net de refugiats espanyols, concretament aragonesos, amb la qual cosa hi ha aquesta dualitat una mica en el que seria la seva personalitat. D'una banda és francès, parla el francès, de fet el seu castellà no és del tot correcte, tot i que sí, el parla bastant bé, i aleshores, tot i així, sent aquesta necessitat d'explicar el que serien els seus orígens, té aquesta sensibilitat pel que els va passar als espanyols, perquè clar, ho va viure la seva família. Aleshores, el que ell troba és que, per exemple, denuncia molt la situació que s'ha fet a França, és a dir, la posició del govern francès. Per exemple, a França hi ha el gran debat aquest de que els camps no s'anomenen mai camps de concentració,
I, de fet, el que diuen és que van fer una gran acollida, els espanyols. I aquest és el gran debat, perquè, de fet, aquest còmic, per exemple, es posiciona molt a favor del que seria el punt de vista espanyol. I això a França molta gent ho denunciaria, vull dir, molta gent estarà en contra. I, de fet, aquest còmic està en francès, és a dir, l'idioma original, i nosaltres l'hem traduït a l'espanyol, amb la qual cosa aquí hi haurà una mica de conflicte, potser, a nivell institucional, i és això, fer tot el possible per tal de que es mantingui la memòria d'aquesta gent que va morir allà. I aquest punt de vista, a més, m'imagino que és republicà, també. Sí, sí, correcte. No, perquè, clar, el govern espanyol, no sé fins a quin punt, davant d'aquesta demanda tant com del treball d'il·lustració i de reproduir la memòria, com també pots respondre des d'aquí. La part francesa ja l'has marcat molt bé, que és com està funcionant. La memòria històrica jo crec que funciona per iniciatives pròpies. El govern pot ajudar més o pot ajudar menys, però ha de sortir de la gent, ha de ser un impuls de cadascú, perquè ja sabem que recolzament no en tindrem gairebé mai. Llavors, a la vostra experiència a nivell de voler editar i publicar aquest còmic tan concret sobre memòria històrica, a part de que un altre dia parlarem dels teus llibres, hi ha algun recolzament de col·lectius determinats? Us sentiu o esteu desenvolupant una sèrie d'eines perquè diferents col·lectius que estan treballant per la memòria històrica però que no estan, diguem, en la banda institucional i constitucional, etcètera, etcètera, teniu contactes, esteu en marxa? Sí, sí. Com ho tenim, això? Doncs mira, com he comentat abans, comptem amb el suport incondicional de la Miquel de Mathausen i altres camps, també de l'associació La Bolsa de Bielsa, i ens hem posat en contacte amb diverses associacions també per la memòria històrica, i ens estan donant el seu suport en el que seria a nivell de difusió. I això, evidentment, és molt important perquè tenen els seus socis, tenen els seus contactes, i això s'ha d'anar movent. I, evidentment, també convidem a totes les associacions que vulguin a participar en aquest còmic, a col·laborar amb nosaltres, i posarem el seu segell també en el còmic, i així tots plegats acompanyem aquest projecte que jo crec que s'ho mereix. Bé, aleshores, passant una miqueta, bueno, sembla que queda clar, esperem la col·laboració de tothom, i aquí a La Mosca ja sabeu que els col·lectius estem amb aquestes raons que es tenen que treballar molt, i els col·lectius, bueno, aquí estarem. A nivell editorial, de publicació, de desenvolupament de la història, com serà el còmic d'alguna manera? Vull dir, no, és que llegeixi aquí, bueno, que serà en principi publicat en castellà i francès, no? Seran dos còmics diferents, un serà en francès, és a dir, en l'idioma original, i l'altre serà en castellà. Vull dir que, de fet, nosaltres ens havíem plantejat de fer-lo en català també, que ens feia moltíssima il·lusió, però vam parlar amb la Miquel de Mathausen i vam arribar a l'acord aquest de que potser no era la millor idea, perquè, clar, dos llibres ja serà molt car, imagina't fer tres, i a sobre hem de tenir en compte que la història no succeeix ben bé a Catalunya, perquè, de fet, el personatge, el protagonista, doncs és aragonès, i, de fet, el Filip també és d'origen aragonès, amb la qual cosa no encaixava ben bé, però nosaltres, si tingués molt d'èxit, també ens plantejaríem fer-ho en català, evidentment. El còmic ha estat editat a França ja? No. Nosaltres som els que farem la publicació inèdita. Correcte. Hem buscat la història amb la línia una miqueta de... Com hem dit, doncs ha sigut el propi Miquel de Mathausen que ha vingut a nosaltres per parlar-nos d'aquest còmic. De fet, així és com hem conegut el Filip Guillem, perquè nosaltres no el coneixíem. Ell ja venia amb aquest còmic en francès, sense editar, vull dir que nosaltres estem editant-lo, i l'hem traduït també nosaltres. I també comentar això, que el còmic és increïble perquè s'ha fet tot a mà, tots els dibuixos, evidentment, estan fets a mà, però també el que seria els escrits de les vinyetes també estan fets a mà. I això què implica? Que la traducció, un cop li passem a l'autor, l'ha de reescriure tot a mà. Vull dir que és una feinada i... No és directament una maquetació. Sí, sí. No, sembla interessant. Bé, ja veu les imatges aquí. Bé, teniu alguna previsió de temps, de quan podríem arribar a tindre aquest còmic en les mans i disfrutar-lo, gaudir-lo i sobretot, bueno, conscientitzant-se una miqueta més, que encara es té que destapar molt del nostre passat
d'Espanya, França, de tota Europa en general. Sí, tota Europa, sí. I aleshores, doncs, bueno, quan veieu vosaltres d'alguna manera que podria arribar-se a que s'estigui al carrer i podem gaudir d'ell? Doncs mira, ara mateix estem fent aquesta plataforma, aquesta campanya de la plataforma Patrocina'm, i el que estem esperant és que s'acabi aquesta campanya, perquè nosaltres ja tenim els diners i també nosaltres ho hem dit des del primer moment, que encara que no ho aconseguíssim, ho tiraríem endavant igualment, però sí que tenim els diners suficients per tirar endavant el projecte, vull dir que no hi ha cap problema. I el que estem esperant és que s'acabi el plaç que ens han donat en aquesta plataforma, que és de 40 dies, si no recordo malament, i aleshores estem esperant això perquè la gent pugui comprar els còmics de manera anticipada, perquè creiem que en el moment actual del Covid-19, en el qual s'ha de mantenir les distàncies de seguretat, les presentacions de llibres, creiem que són molt difícils de fer ara mateix per la situació aquesta que està patint la cultura, i a sobre tenir en compte que l'autor viu a França i per tant no pot venir aquí precisament per això, perquè les fronteres estan tancades, doncs és molt complicat, i el que volem és sobretot vendre de manera prèvia, perquè ara a la plataforma aquesta poden comprar de manera anticipada i amb un preu més raonable, i després ja farem la campanya un cop tinguem el còmic, però sobretot volem ara destacar aquesta campanya. O sigui, de fet, el més important és que la història arribi a la gent, arribi als diferents col·lectius que estem preocupats per... Sí, diverses associacions, per exemple, estan plantejant-nos això, que anem allà amb ells a fer una presentació del llibre. I ens sembla molt bé, vull dir, nosaltres acceptem aquesta invitació, però ja sabem que la situació actual és bastant difícil i preferim sobretot ara fer la difusió. No impossible, no impossible, però jo crec que serà més de cara a un futur. Molt bé, Joan, molt agraït per la presentació d'aquest nou còmic que aviat veurà la llum. Nosaltres al nostre programa posarem alguna informació més sobre aquesta història, i un altre dia et cito, Joan, perquè parlem dels teus llibres, perquè Joan Perfecte. És un molt bon escriptor sobre memòria històrica, que té un parell o tres de llibres ja publicats sobre entrevistes amb els nostres avis, besavis, que ho van passar malament i s'han explicat les seves històries, i sobre, bueno, el de l'editorial, el de Talent, que ja posarem les referències al final d'aquesta entrevista, on trobareu, doncs, bueno, d'entrada, altres llibres sobre memòria històrica, que un altre dia dic ja farem una entrevista sobre la seva obra, i queda per presentat aquest còmic que invitem a tots els col·lectius que puguin estar interessats en participar en aquesta reivindicació d'una memòria històrica dura de la nostra història, dels nostres avis que van morir i patir per nosaltres, perquè estem aquí, i ara ja veurem com estarem, però bueno, de moment traiem la veritat del que els van fer i el que va passar. Potser estem en un moment que sembla que s'estan repetint coses d'una altra manera, però sembla que s'assembla tot bastant. Sí. Amb uns altres... La història repeteix la història. Repeteix la història. Moltes gràcies, Joan, per aquesta presentació, i ens veiem aviat. Gràcies. Aquí esteu. Llibres, cada dijous a la vostra televisió, la Mosca TV. Estarem aquí parlant-vos de llibres vinculats a tota la història de la vida. Gràcies, Joan. Gràcies.